Els diumenges 7, 14, 21 i 28 d'octubre Aurís obre les portes de bat a bat per oferir un dels atractius que s'han consolidat en els darrers anys i que han permès recuperar un producte que ja forma part del nostre territori, com és la patata del bufet, una varietat de patata autòctona poc productiva, ...boteruda, carregada d'ulls i de formes desiguals, però d'una textura, sabor i cremositat excepcionals, que la converteixen en un producte d'alta qualitat gastronòmica i a la vegada apta tant per als plats més senzills com per als més refinats. Posar en valor eh, la importància de tenir una fira o un mercat eh, de venda de producte de proximitat com el que tenim. Eh, gràcies doncs, a una empenta molt important que fan els pagesos i productors i que van fer ara fa 25 anys gairebé, l'any que ve celebrarem doncs, aquest primer quart de segle, gràcies doncs, a la seva constància, a la seva perseverança de fer possible doncs, la recuperació d'una varietat de patata que havia desaparegut i que doncs, ara ens ha permès també doncs, situar auris en el plànol. No? Les condicions climatològiques de la primavera han permès tenir una bona collita després de dos anys de sequera. El que intentem doncs, logísticament és eh, organitzar i, i preparar doncs, diverses activitats eh, que complementen amb la fira per fer doncs, que el visitant eh, doncs, trobi eh, altres activitats al voltant del mercat eh, i doncs, que puguin allargar la seva estada i puguin conèixer el municipi. Pel que fa a les activitats paral·leles, hi haurà passejades amb ponis, una trobada de poetes, un concurs de pintura ràpida o un concert de gospel. Aquest any eh, hi ha una producció bona, eh, veníem doncs, de dos anys en el que les condicions climatològiques eh, de sequera doncs, força, força extrema havia fet caure la producció i aquest any doncs, ens situem al voltant d'uns 15.000 eh, quilos de patata del bufet que es posaran a la venda al mercat els propers quatre diumenges i pel que fa la qualitat és eh, igual de bona. El mercat el conforma en una desena de parades, entre les que, a banda de la patata del bufet, també es pot trobar productes de l'hort i elaboracions artesanes com formatges, melmelades o mel.